i els músics té un estàndard de qualitat molt alt, és una productora que fa uns programes musicals molt bons, ara acabem de veure el que han fet amb la Trinca, però a mi venia de gust fer altre tipus de coses, no? És a dir, una altra tele, ni millor ni pitjor, una altra, i si em quedava just músic, no la podria seguir fent, perquè és com tot, eh? O sigui, si tu ets una pastisseria i estàs especialitzada en fer tortells, la gent vol menjar el teu tortell. Si tu estàs en una pastisseria especialitzada en braços de gitano, és normal que si l'especialitat de casa teva és el braç de gitano, tothom vulgui comprar-te el braç de gitano, per molt que tu diguis, no, escolti'm, nosaltres també fem coques, i dius, no, miri, però és que vinc aquí per comprar el braç de gitano. La gent que va a Gers Music va buscant el gran format musical, el gran espectacle ben fet, però bueno, hi ha altres dels camps per córrer a la tele, no? Hi ha altres formats, hi ha altres coses que potser jo si m'hagués quedat allà no hagués pogut fer, no? I per això aquesta búsqueda i també per fer alguna cosa que sigui propi. I ara estic amb una productora de la qual jo també soc soci, amb la qual això que diuen que els catalans som emprenedors i tot això. Va, explica'ns, què és la Quimera? Bueno, la Quimera és un grup de 6 persones que tenim la cosa aquesta quimèrica de fer tele i fem tele, evidentment, per guanyar-nos la vida, però fem la tele que ens ve de gust fer. És a dir, nosaltres estem al mercat per fer productes de qualitat, fer productes que estiguem orgullosos de fer-los, no? Que no només sigui una cosa alimentícia. A tu t'ha passat de fer alguna cosa i no estar orgullós? O no estar content? Bueno, jo soc de molt bon conformar, i m'autoconvenço que el que estic fent és el que he de fer i això no em produeix gaire trasbals, no? Jo recordo una vegada que com a insult, en un diari em va dir que jo era un mercenari. Jo dic, pues sí senyor, jo treballo per encàrrec. Em diuen, volem un programa així, jo prenc nota de l'encàrrec i intento fer el millor possible aquest encàrrec que se m'ofereix. Per tant, a mi que em diguin que soc un mercenari d'això, no, per mi no és una ofensa. Jo tinc clar que jo estic en el terreny de la televisió comercial, en el terreny de la televisió comercial no hi entra això de la televisió d'autor, i no fer un programa que més m'agradi a mi, he de fer un programa que agradi als espectadors i que la persona que me l'ha encarregat doncs estigui contenta perquè el que m'ha encarregat és el que jo li entrego i el que jo li entrego agrada al públic. Però jo entenc quines són les regles del joc. O sigui, jo no m'he posat ara a fer una productora o estar amb una productora amb els meus socis perquè cada cop m'agradarà fer programes d'aquests que no veu ningú, no. El que passa que no sé si m'explico. No, perfectament, no, perfectament. Que jo... I tu ets conscient de que a tu t'han demanat una feina, l'has fet, sí. I estàs orgullós. És això el que volem, sí, fer. Vull dir, per poc que pugui, m'agrada treballar amb les coses que jo hi treballo a gust. Ja que hem de passar tantes estones treballant. Bé, nosaltres tenim la sort, tant tu com jo, que treballem amb una cosa que ens agrada. I per tant, aixecar-nos i venir a treballar no suposa un sobreesforç. Sí, però això és una sort que tenim, sí, molt pocs. Som molt privilegiats. Hi ha moltíssima gent que treballa de coses que no li agraden gens. Però si a sobre jo, que treballo en una cosa que m'agrada, a sobre tinc l'oportunitat de triar una mica i de dir, pues mira, faré això que m'agrada més, faré això que m'agrada més. O fins i tot de crear. O de crear. Encara que creïs una cosa, però que a veure... Que I a part també té les seves satisfaccions. Imagina't que jo creo un programa en el qual jo aquí poso tot el meu creativitat i tal, i sóc jo el que l'he d'anar a vendre, i sóc jo el que el defenso, i sóc jo el que xofo contra la paret, que em diu no. Vull dir, sóc jo. Que a mi, per exemple, si una estructura molt més gran, igual tu tens una idea i la persona que la va vendre no ets tu, llavors tu sempre et queda la cosa de dir, ostres, aquest no ha... Això ens passa a tot. És a dir, ostres, jo si pogués anar jo i dir, escolta, això ha d'anar així... Va, dius, igual t'estalvies molt disgustos si no hi vas tu, no? Però si ets tu el que el penses i vas i fas i fas una mica tots els papers a l'auca... Jo ja he treballat en una empresa molt gran i he portat un transatlàntic com és l'Operación Triunfo, no? M'he de gust fer altres coses, no? Hi ha gent que, per exemple, diria, no, escolta, em quedo aquí perquè això és el màxim que pot aspirar un. Però jo crec que ja he fet programes que hi han omplert el meu ego i ara em toca fer altres coses. I ara, específicament, què estàs fent? Bueno, a part de vindre a la conferència, bueno, mira, que d'aquí a no res, d'aquí a 4 minuts ja sortiràs pitant. Mira, jo estava preparant una cosa en secret, que ha deixat de ser secret perquè avui una pàgina d'internet dedicada a coses de la tele ho ha publicat. No em diguis. Bueno, en secret. Pues ja ho pots compartir amb nosaltres. Sí, no, clar, us ho diré. No, però em refereixo, les coses amb televisió no és que es feien en secret, es feien en discreció. És a dir, jo estic preparant un programa per Telecinco amb el Risto Mejide. Jo vaig ser la persona que vaig descobrir el Risto, que la vaig posar en un programa que ningú va veure perquè em van fer un que es deia l'invent del siglo, Antena 3. Vaig creure en ell i creia que era un bon personatge televisiu i el vaig portar també a Operación Triunfo, on aquí sí que l'ha conegut tothom. Ell ha fet un programa ara a Telecinco que es deia G20, que no ha anat ni bé ni malament, i el proper pas de Telecinco era fer una cosa nova. Doncs a mi em van encarregar que pensés alguna cosa nova per al Risto. Aquesta cosa nova l'he pensada, ja hem fet un pilot, ha agradat molt al Risto, ha agradat molt com serà el programa, i estàvem amb la fase aquesta de dir, bueno, quin és el proper pas? El proper pas seria, doncs,
fer un programa zero, ja amb casos de veritat. Aquí tenim la notícia. I ja ha sortit. Mm. Ha sortit el nom, que es diu Tío Risto, i moltes de les coses que estan publicades no són veritat. O sigui, no tot el que són a internet és cert, també ho hem de dir. Ni tot el que es diu a la tele tampoc. Tampoc, no, sí, però, sí. Però em refereixo que... Sí, hi ha gent que es pensa que sí, que tot el que es diu a la tele és cert. Home, jo aquí passant moltes hores jo us diria que no, que qualsevol cosa que us digui qualsevol, hasta el veí s'ha de posar sempre en remull, hem de pensar una mica a veure si... No, però el que es publica... Ni aquesta paret és certa. No, mai, a la televisió res del que veiem podem posar la... No, el que dic, el que surt publicat, diguéssim, té una part de raó, però no és ben bé el 100% del que farem. És un programa on busquem gent que potser té un projecte o personal o empresarial o un projecte que vol tirar endavant i té unes certes dificultats, i nosaltres ens oferim, li oferim la possibilitat d'ajudar-lo. Té bona pinta. Ah, clar. Tinet, jo he promès als organitzadors del cicle de conferències de música i mitjans de comunicació que a les 6 en punt sortiries per la porta del plató. Sí, que em fas fora, no? No, no et faig ja fora. Ja veus que no m'agrada parlar a mi. No, el problema és que a mi tampoc. O sigui que ara ja el problema no existeix. No, el dia que vulguis... truques, jo vinc cap a Lleida, que doncs ja és un cop de tren. I vas després a sopar a les Borges, ja ho tenim tot arreglat. Home, mira, escolta'm, ja tinc el pack complet, no? Sí. Tinet Rovira, de veritat, gràcies per compartir aquesta estoneta amb nosaltres, perquè ara ja vas a fer la conferència a Ibercaja. Per cert, són uns cicles de conferències amb diferents protagonistes. Avui hem compartit aquesta estona amb en Tinet Rovira i posem ja el punt final al Cafeïna, entre d'altres coses, perquè després d'aquesta pausa doncs arribarà el Tastafruita amb ganes de fer plats amb els nens i les nenes. Nosaltres tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, 4:45, tindrem Sagari, el report de Rame, tindrem també entre d'altres coses a veure qui pensi millor un guardó a la màniga, com sempre, encara que em porti màniga curta. Demà ens veiem, adéu-siau.